Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem fins a un país on hi ha temples de molts colors, on als carrers de les ciutats hi ha paradetes de menjar que fan olors boníssimes i on els camps d'arròs es mouen com un mar verd quan bufa el vent. És un lloc on les cases de fusta s'aixequen sobre pilars per protegir-se de l'aigua i on els mercats són plens de fruites dolces com el mango o el plàtan. Aquest lloc és Tailàndia. Allà, des de fa molt de temps, la gent explica històries sobre esperits bons que viuen amagats als arbres, a l'aigua o fins i tot dins del vent. Un dels més estimats és en Nang Tani, l'esperit amable que viu als plataners, aquelles palmeres altes amb fulles grans com paraigües que donen plàtans grocs i dolços. Avui t'explicaré com una nena que vivia al camp de Tailàndia va conèixer Nang Tani i com aquella trobada va canviar la seva manera de veure el món. Estira't, posa el cap ben còmode sobre el coixí i viatgem junts fins a la Tailàndia tradicional, entre els camps verds i els camins de terra. Comencem, ninot. En un petit poble envoltat de camps d'arròs i plataners vivia una nena anomenada Mali. Tenia els ulls negres i brillants i un somriure tímid, però molt dolç. Cada matí quan sortia el sol, la Mali ajudava la seva mare a recollir verdures, herbes i fruites per vendre després al mercat. Portava una cistella penjada a l'esquena i caminava descalça pels camins de terra, sentint la frescor humida sota els peus. El seu lloc preferit del món era un racó del camí, on el vent feia ballar les fulles dels plataners i els ocellets cantaven sempre suaument. Moltes vegades havia sentit a dir als grans que en alguns arbres hi vivien esperits bons i que si els respectaves et protegien. Un dia, mentre tornava del mercat, la Mali va veure un plataner que no recordava haver vist mai. Era gros i amb fulles tan grans que feien ombra com si fos un sostre verd. Els seus plàtans penjaven en un ram gruixut. Encara no estaven del tot madurs, però semblava com si una petita llumeta daurada vingués de dins d'aquell ram de plàtans. La Mali es va acostar per veure-ho ben de prop i aleshores va sentir una veueta suau, com un xiu-xiueig que s'escapava d'entre les fulles. «Hola, Mali!» La nena, espantada, va obrir molt els ulls. «Qui parla?» «Soc aquí, al teu davant!» I de darrere el tronc va aparèixer una dona alta i elegant, amb un vestit llarg de color verd clar, la pell lluminosa i els cabells negres i llargs com si fossin un salt d'aigua. «Soc Nang Tani, l'esperit d'aquest plataner». La Mali es va quedar sense paraules. Els contes eren reals. Els esperits existien de veritat. «No tinguis por», va dir la Nang Tani de forma molt amable. «Jo cuido aquest plataner i tot el que l'envolta». Li va allargar un plàtan madur, groc i ben perfumat. Feia una olor boníssima. I va dir: «Menja'l quan tinguis gana. És un regal per tu». La Mali el va agafar amb les mans tremoloses i va fer una reverència com havia vist fer els grans quan volien mostrar respecte. «Gràcies, Nang Tani!» Des d'aquell dia, cada tarda la Mali passava pel camí per saludar la seva nova amiga. Li portava aigua quan feia calor, recollia les fulles seques que queien a terra i mai no agafava més plàtans dels que necessitava. Nang Tani, agraïda, li explicava històries de com els arbres parlaven entre ells amb el vent o de com les arrels s'abracen sota la terra i de com cada fruit és un petit tresor que cal cuidar. La Mali aprenia a reconèixer els sons del bosc, el crit llunyà d'un gibó, que és una espècie de mico,
el fregadís suau de les fulles dels arbres, el cant d'una granota a la vora del canal, tot li semblava més viu, com si hagués obert els ulls per primera vegada. Però de cop i volta, un matí mentre ajudava la seva mare, la Mali va sentir uns homes del poble parlant al mercat. «Hem de tallar alguns plataners del camí per fer més espai perquè passin els carros». «Sí, sobretot aquell gran que tapa la llum». La Mali va sentir un nus a la gola. Parlaven del plataner de Nangtani. Aquella tarda va córrer el camí fins al lloc on creixia l'arbre. «Nangtani!» va cridar ofegada pel neguit. L'esperit va aparèixer amb una ombra de tristesa als ulls. «Ho sé, els humans volen fer lloc. No és la primera vegada que passa, Mali». «No puc deixar que et tallin!» va dir la Mali. «No tots els humans entenen que els arbres també tenim vida, però sempre hi ha una manera de protegir allò que estimes», va respondre la Nangtani amb calma. Aquella nit, la Mali va pensar i va pensar. Al matí següent, va demanar ajuda als nens i nenes del poble. «Si plantem flors al voltant del plataner i fem un petit altar amb flors i encens, els grans creuran que és un lloc sagrat i no el tocaran». Tots els nens van acceptar. Els hi semblava una idea boníssima. Així que van portar flors de gessamí, fulles verdes, petites garlandes i fins i tot una figureta de fusta que un nen havia fet. Van construir un cercle preciós al voltant del tronc i l'aire es va omplir de l'olor suau de l'encens. Quan aquells homes van arribar amb les seves eines per tallar l'arbre, van veure el petit altar i es van aturar de cop. «És un arbre sagrat», va dir un d'ells. «No el podem tallar». I d'aquesta manera, el plataner de Nangtani va quedar salvat. Al cap d'uns mesos, aquell plataner va començar a florir i va donar més fruits que mai. Uns plàtans grans i dolços, dels quals se'n va poder alimentar tot el poble. Així, ninot, va ser com la Mali va aprendre que si dones amor a la natura, ella sempre et torna el regal. Així que ara, quan vegis un arbre gran i bonic, podràs imaginar que també té un petit esperit que t'observa amb un somriure. I si el cuides, potser un dia et farà un regal inesperat, com una fruita dolça o un moment de pau. I ara que ja hem après una bonica lliçó, ninot, relaxem-nos junts una estona. Deixa que el teu cos descansi, com els plataners quan el sol s'amaga. Tanca els ulls. Imagina que estàs en un camí de terra tova, enmig de camps d'arròs que són ben verds. L'aire és càlid, però fa una brisa suau que et refresca les galtes. Davant teu hi ha un plataner molt alt, amb fulles grans com si fossin ales d'ocells. I decideixes posar-te a sota de la seva ombra, si està molt bé. Ara agafa aire pel nas, com si volguessis olorar un plàtan dolç que acabes de collir. I deixa anar l'aire molt a poc, com si bufessis una flor per fer volar els seus pètals. Repeteix 2 vegades més.
cada cop que agafes aire. Sents que el teu cos es torna lleuger, com una fulla que balla amb el vent. I cada cop que deixes anar l'aire, deixes anar totes les preocupacions. Com si caiguessin al terra, com fulles seques. I tu segueixes assegut sota el plataner, imaginant que l'anang Dani és amb tu. Et somriu i et diu amb una veueta suau: tot està bé. Jo et cuido. I sents com la calma t'envolta, com si fos una manta verda i càlida. I el teu cos es relaxa a poc, primer els peus, després les cames, la panxa, els braços, el coll, el front. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.